com ser dona i no morir en l'intent, estimant. Primer de tot, aprenent a estimar-nos a nosaltres mateixes. Per mi això ha estat el més important. I a partir d'aquí, evidentment, estimar les nostres filles, en el meu cas una filla, nostres pares, mares, germans, amics i amigues, i tot el nostre entorn, i mirar als ulls, fer la relació de cor a cor, de mirada a mirada. I a partir d'aquí, agrair que som aquí i que hem tingut la sort de ser dones. I no esperar mai cap copet a l'esquena dels nostres companys que celebrin com estem triomfant i com anem guanyant poder. A buscar l'escalf d'altres dones, ja sigui tu, Marina, o la Ivet, o la Carme Forcadell, o la Dolors Bassa, exemplars en aquests moments, o de dones ben properes i ben senzilles que tinguem al nostre entorn i que ens ensenyen. A no copiar mai la manera de fer d'ells, ser el màxim d'autèntiques. Nosaltres tenim sistemes de lideratges diferents. En aquest moment soc regidora de Cultura i de Comunicació de l'Ajuntament de Cardedeu i el món polític encara és molt masculí, més del que sembla i del que aparenta. Tenim el sostre de vidre, que dic jo, i el sostre de birres encara. I diria, siguem l'emperadriu del tarot, la sacerdotessa, l'estrella i els dies fluixos la lluna. I quan ens fallin les forces, siguem poesia. Que sóc esqueix de gerani i no sé on plantar-me. Quan arriba la nit, tanco els pètals atemorits, enyorats del sol, i no goso fer l'olor comú que em permetria entrar als llibres. Ser riu i ser conte, ser pedra i ser poema. I tu, Franzina, com ho portes, això de ser dona i no morir en l'intent?